el 29 d'abril del passat mes, es va celebrar a la nostra població una jornada borgiana. A la jornada van assistir uns ponents de qualitat que van donar rellevància a la jornada per aconseguir que van donar a la jornada la suficient rellevància com per aconseguir una major assistència a l'acte del que va haver, tant de gent del nostre poble com també d'altres poblacions. Quin es creu que pot ser el motiu perquè no hi va haver una major presència de públic i si pot ser si s'hauria pogut fer una major i millor difusió. Per una altra banda, per part d'un veí del poble, en relació a la jornada borgiana, es demana també que es publiquen, si fora possible, aquestes ponències per poder fer major difusió i que a més es queden guardades i puguen en un moment donat ser revisades i consultades. Gràcies. La resposta m'agradaria dir-te-la, però jo no sabem què fer per a la major presència de públic. Aquesta jornada borgiana ha estat pràcticament plantejada en un any vista i s'han fet publicacions a nivell en el Levante, s'ha eixit una publicació en l'Informador, han eixit cunyes de ràdio, entrevistes, ha tingut difusió en la universitat, en l'Acadèmia de la Llengua, en l'Institut de Magnànim. Per què la presència de públic no ve? Això n'hi hauria que preguntar-ho al poble. Jo crec que la difusió... En el Sálvame no puguem eixir, no arribem, que seria l'ideal, però no ho sé, la veritat és que també me passa molt en les obres de teatre, tenen molta qualitat, obres de teatre que plenen en alcohol, plenen en Ontenient i quan arriben a Canals l'assistència és mínima, no ho sé. Per l'altra banda, sí que estan transcrivint-les, van ser gravades i estan transcrivint-les i se publicaran, se guardaran i seran reservades per a qualsevol consulta i seran publicades. Està en projecte. Gràcies. I es va contestar a aquesta pregunta que es va fer allí, també es va contestar en la cloenda. En el mateix propi acte es va contestar, el mateix veí, suposo que serà, es va dir allí que anàvem a publicar-les i anàvem a transcriure-les, però bé.